soc la Laia Marvà, soc la responsable dels projectes forestals a la delegació de Tarragona i també de tot el que són economia circular. I ara avui estem a Maspujols, al barranc de la Bessona i a la font que teniu aquí al darrere, a la bassa de la Bessona. Aquí estem fent un projecte de manteniment amb els projectes de la Diputació de Tarragona i aquest va ser un projecte que vam fer fa 3 anys. Vam obrir tot aquest barranc tot el barranc de Rocabruna, que no estava obert, i llavors vam fer tots els treballs d'obertura del barranc i després del camí del rec. Llavors, ara el que estem fent és mantenint allò que vam fer fa 3 anys, per tant estem desbrossant tot el barranc i netejant tot el que anem veient, que està en mal estat, i llavors ho recol·loquem. Neteja forestal, el que estem fent aquí és retallem canyes, netegem esbarzers, traiem esbarzers, arítjol, tot el que és vegetació que no correspon aquí a aquest espai. Per fer aquests projectes sempre el que fem és tenir contractes d'inserció. Llavors el que fem és aprendre, jo els ensenyo a treballar amb desbrossadora, a tenir aquesta cura del medi ambient, i tot això és una feina que fem i ells aprenen un ofici. Normalment són projectes de 6 mesos a un any. Per després, quan surtin d'aquí d'aquest projecte i d'aquesta feina, que puguin buscar feina i se'ls ajuda a tota aquesta feina després.